La reducció de les emissions ha de ser molt radical. És el Consell del Comitè d'Experts sobre el Canvi Climàtic per assessorar el govern. Apunten al transport que provoque el 32% de les emissions. Una altra vegada plasmar la postura dels socialistes a favor de l'ampliació d'aquesta infraestructura de l'aeroport Josep Tarradellas, Barcelona, al Prat. Recuperem la normalitat en l'ús d'aigua, sense restriccions ni en els usos ambientals ni en els usos agrícoles. Fa unes setmanes, quan la consellera de Territori, Habitatge i Transició Ecològica, Sílvia Paneque, donava per finalitzada la sequera, ara la sentíem, poc s'imaginava que el 28 d'abril viuríem el que ja hem batejat com la Gran Apagada, una caiguda del subministrament elèctric a tota la península ibèrica que ens va deixar sense llum durant més de 12 hores. A vegades fa la sensació que ens costa reaccionar tot perquè no sortim d'una que ja en som en una altra. De la sequera i les restriccions d'aigua a les conseqüències de la dana, passant per l'augment imparable de temperatures o ara aquesta apagada elèctrica. Entremig, tots els experts fa anys que adverteixen de la necessària transició ecosocial per mitigar tots aquests fenòmens. També ho fa l'Escola de Transicions, que ofereix idees, coneixements i recursos per tal d'impulsar-la i que avui estrena aquesta col·laboració amb Crític per abordar els debats més urgents de l'ecologisme contemporani. En aquest primer capítol parlarem de la situació del moviment ecologista, de les estratègies i els reptes que té per davant. I per fer-ho ens acompanyen l'Eva Vilaseca, portaveu de l'Assemblea Catalana per la Transició Ecosocial i coordinadora de l'Escola de Transicions, el Bernat Lavaquiol, membre de la plataforma Stop Jocs Olímpics i de Pirineu Viu, i Marta Roig, de Revoltes de la Terra. Jo sóc la Laura Aznar i aquest és el podcast de Crític. Comencem. Eva, Bernat, Marta, què tal? Com esteu? Molt bé, encantats de ser aquí. Ai, jo encantadíssima que hi sigueu, també. Molt contents. Escolteu, ara ho dèiem, ho repescàvem, no ho teníem com a trenet, però sí que ho parlàvem a la introducció. Comencem per la Gran Apagada, de la qual doncs, no en sabem encara les causes exactes, però, si us hi fixeu, ja fa temps que alguns experts advertien que això es podria produir. No sé, Marta, Eva, Bernat, quina lectura en feu d'aquest episodi i com creieu que s'hauria pogut prevenir? Bueno, ens falten moltes... Bueno, hola, primer. Ens falten informació d'exactament què va passar, etc. Vull dir, ja fa més d'una setmana que ha passat i encara no ho sabem. Però el que està clar és que és un toc d'alerta, ens mostra la fragilitat i la vulnerabilitat en la qual està organitzat el nostre sistema econòmic, en concret el nostre sistema elèctric, que respon, no, que és un sistema absolutament centralitzat i que està a les mans doncs, dels interessos privats. No? I per tant, penso que com pot passar en altres àmbits, no? Com pot passar amb l'aigua i amb altres, amb altres béns comuns, ens mostra, no? Ens parla de que cal entendre que l'energia és un bé comú, que necessitem prevenir esdeveniments com aquests, no? O sigui, ara ens va pillar primavera, que no hi havia temperatures extremes ni fred o calor. No, d'això? Exacte, o sigui que podien haver hagut unes conseqüències molt més xungues i més si hagués sigut més perllongat en el temps. Per tant, necessitem un sistema elèctric públic que posi per davant, doncs, garantir energia per tothom, no? I que pugui evitar aquest tipus de situacions i treure'l de les mans de l'oligopoli elèctric en el qual està avui aquest sistema. No sé si voleu afegir alguna cosa, Marta, Bernat? Doncs tirem. De fet, aquesta gran apagada, i ho deia també la Eva en un tuit que llegíem l'altre dia, també ha servit perquè diferents actors polítics, ho ha fet Aliança Catalana, també ho ha fet el Partit Popular, s'hagin afanyat a sortir en defensa de les nuclears i hagin volgut col·locar a l'agenda aquest fals debat, no?, entre renovables i nuclears. Eva, no sé quina lectura en fas d'aquesta posició. Per mi és que és incomentable. És a dir, ara tothom està intentant, com que hi ha hagut aquest moment polític o l'apagada ha servit perquè la gent tregui oportunisme polític i cadascú tregui, diguem, el seu
intenti situar el seu discurs i s'està aprofitant des de l'extrema dreta aquest moment, diguem, per frenar el desplegament de les renovables. I aquí no va de si hem de desplegar les renovables o la red nuclear. O sigui, l'única alternativa per una transició energètica són les renovables. I aquí el debat és com despleguem les renovables des de la sobirania popular, des de la sobirania energètica, des de lo públic i des del bé comú. És aquest el debat, no és renovables sí o nuclears. Sí, jo obrint una mica zoom i agafant amb la introducció que feies, que dius sequera, dana, apagada energètica, com veiem que el futur o els moments de crisi del futur, és a dir, aquells moments on podem intervenir a la societat per polititzar-la, tot apunta que els viurem en forma de catàstrofe. Ho hem vist amb l'apagada, ho hem vist amb tot això que comentàvem. Llavors, aquí serà un moment de politització i de disputa del tauler de joc entre tots els agents, i entre l'extrema esquerra o entre l'ecologisme i l'extrema dreta hi haurà una disputa. I aquí és on nosaltres hem de ser hàbils. Com hem de ser hàbils? Doncs ara, quan hi havia l'apagada el dilluns de fa poc, des de l'Ateneu i des de les xarxes populars de Manresa feien menjador popular, feien sopar popular per tota aquella gent que no tenia energia. Fa un any hi va haver unes grans inundacions a Brasil, a Rio Grande do Sul, amb centenars de morts, i aquí l'MST va ser capaç d'abastir d'aliment, abastir d'infraestructura a una població amb una situació d'emergència, en un estat fallit. Ho hem vist amb la Dana, un govern autonòmic, fallit, incapaç de sustentar la població, incapaç de garantir la vida, i com es va respondre i com s'està responent encara. Vam veure com va respondre l'extrema dreta espanyola i la dreta catalana. En parlarem, Sí, ara en parlarem. Però digues. Sí. Pues el periodista que és de l'extrema dreta que es ficava fang als pantalons abans de fer el directe. Així és com ells jugaran. Com ho juguem nosaltres? Pues al cap de setmana que ve la xarxa de suport mutu Dana, xarxa de casals i ateneus dels països catalans, la setmana que ve baixen 50 persones més. D'aquí 10 dies en baixen 170. Han baixat 70 furgonetes, 40 camions. És a dir, és des d'aquesta autoorganització popular i mobilització que nosaltres crec que és a les coordenades on ens hem de situar. Al respecte, i vaig amb tu, Marta, però us ho pregunto a tots perquè m'anirà molt bé per parlar d'una acció que ha tingut lloc aquest cap de setmana i que després la presentarem, l'explicarem. Però respecte d'aquesta situació de la gran apagada, Mar Reguant, que és professora d'investigació per la Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats i que també és una referent internacional en l'estudi dels mercats d'electricitat en perspectiva climàtica, fa uns dies va dir en una entrevista Crític que tenir bateries hauria ajudat molt en una apagada d'aquest tipus, en una apagada així. Què en penses, Marta? A veure, jo crec que aquest debat com s'hauria de tenir també tenint en compte quin és el context. És a dir, crec que estic d'acord amb el que han plantejat els companys, que crec que és evident que necessitem tenir uns territoris sobirans en molts aspectes, ho vam veure amb la Covid, ho estem veient ara, és una cosa que el present ens està requerint, però per decidir quins són els mitjans que nosaltres necessitem per tenir aquests territoris sobirans, s'ha de poder tenir un debat com desplaçant això de les lògiques del mercat en concret, no? O sigui, sí que tenim ara molt present el tema de l'acció d'aquest cap de setmana. Hi va haver una mica el debat en fals és que esteu en contra de les bateries. No és que estiguem en contra de les bateries. Crec que això és un debat que s'ha de tenir en relació primer a quines són les necessitats de la gent. No pot ser que tinguem una indústria que només es desplegui en funció de les necessitats del mercat, sinó que s'ha de tenir en compte primer això i després decidir quins mètodes necessitem. Segurament necessitem bateries, però segurament el que no necessitem és plantejar una transició en què només hem de canviar els cotxes que hem tingut fins ara per cotxes elèctrics i ja s'haurà acabat el problema. Això és un debat en fals. Hem de replantejar la mobilitat com es fa, necessitem mobilitat col·lectiva, hem de replantejar fins a quin punt també ens és rentable el tema d'explotar les bateries, perquè també això és una energia molt bruta cap al sud global i s'ha de tenir en compte també tots els aspectes d'això. Vull dir que crec que hi ha com un debat multifactorial en aquest sentit i que no es pot com tampoc mesurar amb la mateixa vara de medir a tots els territoris, en tots els espais, etc. De fet, estiro d'això que ara encetava la Marta, perquè, com dèiem, aquest cap de setmana hi ha hagut una acció impulsada precisament pel col·lectiu del qual tu n'ets membre, Marta, Revoltes de la Terra. S'ha convocat una acampada de 3 dies per denunciar que la instal·lació d'una fàbrica de bateries a Mont-roig del Camp podria tenir efectes negatius sobre els terrenys agrícoles.
renovables. Una mica ens pots explicar per què en aquest lloc concret aquesta acció, i també us preguntaré vosaltres com l'heu viscut. Vale. Primer, també agrair al col·lectiu de Salvem Mont-roig, que és el col·lectiu local que va començar tota aquesta lluita. Al final, des de Revolta s'ha donat suport en aquesta lluita, perquè també va ser un consens com a moviment, que aquest era un espai interessant on començar a situar el debat. També perquè fins ara sabem que estem en un punt pràcticament de no retorn, en què el capitalisme ens ha portat en un punt de precipici ecològicament, socialment, en molts aspectes, i l'únic que planteja la Unió Europea en aquest cas és seguir amb aquest model, canviant com unes petites coses, però seguint en la mateixa línia. I nosaltres creiem que s'ha de fer un gir de 180 graus, un gir total, canviar de sistema en el sentit de que no pot ser que estiguem planificant en funció de garantir que els mercats funcionin, sinó en funció de garantir quines són les necessitats de la gent i, per tant, cobrir-les. En el cas de la Lotte en concret, aquí es barregen molts temes, perquè sí que és una fàbrica que produeix com un component bàsic per fer les bateries, que és l'Elecfoil, que una fàbrica com aquesta a Europa només la tenim a Hongria, de moment, també perquè hi ha tot un tema de normatives en què cap altre país ha volgut aquesta fàbrica i és per certs motius. Llavors, aquí hi ha dos temes de disputa. Primer, que es situa damunt d'un dels aqüífers més grans que hi ha al territori, que és l'aqüífer del Baix Camp, del qual se n'abasteix gairebé tota la pagesia agroecològica. Aquí hi ha hagut també una doble vara de medir en aquest sentit, perquè a la Lotte, que és l'empresa, se l'ha fet membre de ple dret del CAT, mentre la petita pagesia està arrencant arbres contínuament i està sent obligada a plegar. Si aquest aqüífer queda contaminat perquè la fàbrica va just al damunt i no queda clar on injectarà, on abocarà tota l'aigua contaminada que surti dels processos, és evident que tard o d'hora els pagesos que aguantin hauran de plegar. Per tant, hi ha una intencionalitat de canvi de model i d'apostar per una indústria química que, a més és perquè té perillositat 5/6, que és la mateixa que té Iqoxe, que és la que va explotar a la Canonja, un poble per ser on he viscut, un poble meravellós. Aquí també entraria un altre debat de que crec que, independentment de que nosaltres creiem que s'han d'impulsar bateries elèctriques o no per fer una certa transició, que, com deia, ha d'anar per mi separada de les lògiques del mercat, crec que també s'ha de pensar per què aquesta fàbrica està projectada a Mont-roig del Camp i no a un altre lloc. I és perquè el Camp de Tarragona fa molt de temps que se l'ha condemnat a ser un territori abocador a nivell de països catalans i a nivell d'Europa, pràcticament. Per exemple, tenim un exemple ràpid que a Alemanya aquest tipus de fàbriques amb aquesta perillositat se situen per normativa com a mínim a 50 quilòmetres de la població, i Iqoxe estava a 800 metres de l'escola pública de la Canonja. Wow. Vull dir, això i la fàbrica aquesta Lotte anirien pràcticament a 2-3 quilòmetres de la població. Vull dir que igualment, encara que nosaltres decidíssim que aquesta fàbrica s'ha de fer pel que sigui, allà no hi pot anar, perquè és perillós. És perillós i, a més, està contraposant, està disputant un espai i uns recursos que ens serveixen, fins ara ha servit per abastir d'aliment, ha servit per moltes coses que també necessitem. Per tant, cal un replantejament total. Vosaltres, Bernat, Eva, què en penseu d'aquesta acció, com la veu viure? Clar, jo per una banda hi ha la vessant més de les bateries, que per mi, per una banda, és ridícul que el fons Next Generation més gran de Catalunya només generi 200 llocs de feina, que es cobriran amb mobilitat interna amb treballadors d'aquesta empresa coreana, és a dir, no estem generant ocupació. Després, que jo estic content de que s'hagi tacat això perquè fiquem sobre la taula que els problemes que ens porten el capitalisme no es poden solucionar amb més capitalisme, encara que sigui tenyit de verd, que la transició verda que ens proposen en aquest cas és mentida, perquè una transició hauria de suposar, si jo fico verd, és a dir, si jo fico 10 unitats, per exemple, de bateries, n'hauria de treure 10 de carbó, i aquí no estem treguent, estem fent una addició, vull dir, deixem el que hi ha allà i afegim més. Llavors, com això és un problema, continuar amb la lògica de zona de sacrifici del camp, i després que una bateria convencional pesa 20 quilos i porta 2 minerals essencials. Una bateria verda pesa 250-300 quilos i porta 40 minerals provinents de terres rares. Ara, fa poc estàvem a Brasil, companyes de llans diu, serà verda al lloc de consum a Europa, però serà devastadora pels pobles del sud global. Dit això, que hi ha hagut una mica de polèmica al voltant d'això, dit això, sortim d'aquest cap de setmana plens d'entusiasme, plens d'esperança, plens d'alegria, amb ganes de seguir lluitant. És un pas qualitatiu i quantitatiu que jo no l'havia vist mai amb l'ecologisme als països catalans. S'ha fet una avançada molt gran
i, hòstia, jo crec que l'ecologisme ens surt molt reforçat i tot l'espectre anticapitalista i que podem estar molt contents i satisfets amb ganes de seguir lluitant. Eva? Vale, també és que són dues preguntes, però sobre tot el que s'ha dit, sí que jo he sigut una mica més crítica en si el primer objectiu, en què el primer objectiu de Revoltes fos una fàbrica de bateries. Entenc i comparteixo plenament que potser no s'ha de fer aquesta fàbrica de bateries, però penso que potser anar contra el capitalisme fòssil és més clar, més fàcil de que la gent ho pugui entendre i potser pot tenir més capacitat de mobilització, entenent que sí que necessitem bateries, com per exemple per generar centre, més enllà dels cotxes, per exemple, per evitar situacions com les apagades de l'altre dia, centres comunitaris de resiliència on hi haguin bateries, necessitem bateries. Però tot això ens porta també apunta a que aquest país no té projecte per una transició ecològica, per una transició ecosocial o davant la crisi ecosocial. No hi ha un projecte de desenvolupament econòmic del país amb una mirada dels límits planetaris, amb una mirada de l'esgotament de recursos i de la crisi ecològica, que és una realitat. No hi és aquest projecte. I llavors, aquí sí que estic plenament d'acord amb les companyes de que cal que pensem com volem aquesta transició energètica, com volem fer una reconversió de la nostra indústria, com volem que siguin aquestes fàbriques de bateries i lluitar i avançar cap a aquesta direcció. I el govern no té aquest pla i això per mi és un gran problema. I respecte al cap de setmana, per mi també va ser brutal. Crec que Revoltes aporta una nova manera de mobilització, una nova manera d'organització i, per mi, algo bastant rellevant, que és un nou escenari d'intervenció, que ens treu d'aquella passejada del Passeig de Gràcia a plaça Sant Jaume i ens porta a passar l'acció, ens porta al territori on s'estan vivint aquestes agressions i crec que ho fa combinar en un simbolisme, una identitat, també alegria i ràbia i també projectant aquesta ràbia que és on es situa la població davant la crisi climàtica, aquestes agressions, d'una forma molt, molt intel·ligent i jo li veig superpotencial i futur i em sap greu també que aquest debat que s'està donant i just aquest matí està veient a xarxes socials com certs gent de l'ecologisme de l'estat espanyol que criticava molt aquesta acció, ostres, penya, això... l'ecologisme avui el que necessita és construir moviment. El que necessitem avui és sortir als carrers i apel·lar una majoria social. Val? I fa molts anys que no estem aquí. Llavors, penso que el que ha passat aquest cap de setmana és un pas endavant per anar cap aquí. Llavors, en fi... Sí, és que clar, perquè per ubicar tothom, en realitat vosaltres veniu en representació o sou membres de 3 espais diferents, pel que hem vist hi ha molts punts comuns, però potser hi ha estratègies diferenciades a l'hora d'abordar, no?, com es confronta la crisi climàtica. Hem parlat de Revoltes de la Terra, però aquí també hi ha el Bernat i la Eva, que venen de 2 espais diferents, l'Eva d'Assemblea Catalana per la Transició Ecosocial i el Bernat de Pirineu Viu. No sé si molt breument ens podeu explicar una miqueta quins són aquests 2 espais i què proposen. Eva, molt breument. Jo? Sí. L'Assemblea Catalana per la Transició Ecosocial és un front comú de col·lectius, de moviments i persones que el nostre focus és empènyer una transició ecosocial a Catalunya. I ho volem fer en base a la construcció d'aliances i a la construcció d'un projecte polític que garanteixi un futur habitable i just per Catalunya. És a dir, un futur que no deixi ningú enrere, no? És a dir, nosaltres apostem molt per el que és la proposta. O sigui, creiem que és important lluitar contra, en aquest cas, no?, lluitar contra una agressió, les agressions contínues que vivim als nostres territoris, que viu el planeta, però que cal també lluitar per alguna cosa, no? El per a què. I llavors creiem que el nostre focus, diguem, és pensar i reunir-nos i juntar-nos, ara, si no, després ho explico una mica més en concret, en detall, en construir aquest per a què, per què lluitem, no? Per quin és aquest projecte que volem arribar, de quina manera hi volem arribar, amb quines persones, i creiem que aquest procés de construcció d'aquest projecte pot ser un espai
d'anar acumulant forces i construir aliances amb col·lectius com pagesia, etc., que potser hem tingut fins avui els vincles una mica trencats. Bernat. Sí, nosaltres, com des de Pirineu Viu, una mica el que fem és agafar l'exemple que va fer abans Mallorca, al voltant de la lluita contra la turistificació, i l'hem intentat aplicar al Pirineu, i després estem jugant amb altres territoris també per aplicar aquesta dinàmica, i aleshores el que veiem que va funcionar molt a Mallorca, que copiem al Pirineu, és que el capitalisme li surt rentable, el capitalisme ordena la societat per maximitzar els seus beneficis, no els beneficis de la societat ni dels ecosistemes. Llavors, als anys 60-70 es va especialitzar a Mallorca amb el turisme, es va abandonar tota la resta d'activitats econòmiques, es va ficar només turisme. 10 anys més tard vam començar la mateixa dinàmica al Pirineu, i ara al Pirineu tenim un 50, 60, 70% del PIB que pivota al voltant del turisme. Això ens porta pobresa a la població i ens porta problemes al canvi climàtic. Amb el que juguem és amb no ser una organització, no ser un moviment i ser-ho tot alhora. Llavors, el que intentem és unir tota aquella gent que està perjudicada per l'especialització econòmica del Pirineu, en aquest cas el turisme. Aquí tenim als col·lectius feministes, perquè la precarització laboral amb el turisme, a col·lectius ecologistes, pel tot el tema de les agressions al territori amb pistes d'esquí, el moviment de l'habitatge, per l'encariment que té, moviment veïnal, és a dir, agafem tota aquella gent que surt, totes les classes populars que surten perjudicades per organitzar, per especialitzar el Pirineu amb el turisme, i el que demanem és un canvi de rumb, és a dir, deixar d'especialitzar amb el turisme, amb el que li surt més rentable al capitalisme, i diversificar l'economia i proposar un futur, una planificació econòmica que maximitzi els beneficis socials i ambientals nostres. I amb això juguem amb la resta de gent del país, perquè, per exemple, si te'n vas a Osona o te'n vas a Ponent, al voltant de l'agroindústria, pots generar moviments similars. Per exemple, a Catalunya és la quarta potència mundial amb producció de porc, que el 80% se'n va a l'exportació. Tu, si fas una lluita en contra de l'especialització amb el porcí, pots unir moviment feminista per les condicions laborals de les dones, moviment antiracista, moviment anticolonial, perquè el porc viu de esquilmar sols d'Amèrica Llatina per portar soja cap aquí, moviment ecologista perquè ens estem quedant als purins i estem exportant aigua, com una sèrie de gent la pots unir al voltant d'això per que ens ajuda a pensar un futur alternatiu pels nostres territoris i pel nostre país. És a dir, es tracta de deixar que sigui el capital i l'oligarquia qui decideix com es produeix i que sigui la població que faci una planificació democràtica. Al final el que es tracta és construir un Pirineu per viure, un camp per viure-hi, uns països catalans per viure-hi, amb terra, amb sostre, amb aliment saludable, amb entorns naturals on puguem tenir gaudi, i una mica és amb la línia en què treballem. Escolta'm, es dona una gran paradoxa, no?, que és, per exemple, si mirem les dades del primer baròmetre del CEO de l'any passat, situen el canvi climàtic i la sequera com el principal problema dels catalans. Però per què creus, per exemple, Marta, que això no es tradueix en vots? És a dir, què explica aquesta desconnexió entre el que ubiquen els catalans com el principal problema i després els vots, les urnes? Aquesta desconnexió urnes-carrer? A veure, probablement jo no tinc la resposta, però sí que, clar, jo soc també membre de la plataforma Aturem Hard Rock i aquí vam haver de fer una anàlisi a les últimes eleccions i una mica la conclusió a la que vam arribar és que aquí hi havia com molts factors realment que jugaven a l'hora de la decisió del vot de la gent. Vull dir, al final les últimes eleccions no van ser un plebiscit Hard Rock sí, Hard Rock no, a Tarragona, tot i que ens hagués pogut agradar, sinó que aquí entrava també tot el tema de encara la ressaca de tot el procés, el càstig als partits independentistes, la falta de proposta també de la majoria de partits o la falta d'explicació d'una proposta clara que tu et permeti decidir entre un model o un altre. Al final, al Camp de Tarragona també hi ha una sensació una mica com de resignació en el sentit de, sí, som un territori abocador, però com que no hi ha més alternatives, ens hem de conformar amb, per exemple, que les fàbriques tinguin les millors condicions laborals possibles o que no sé què, perquè no hi ha pla A versus pla B. Només hi ha un pla A i, per tant, mengem això. Llavors, per mi aquí hi ha una falta això de proposta i després que per mi intervenien moltíssims factors. També és veritat que estem vivint una onada reaccionària igual que la resta d'Europa i, per tant, això afecta el vot igual que moltes altres coses. Eva? Per mi, 3 idees. Primer, hi ha una despolitització de la qüestió ecològica, és a dir, la gent et dirà estic molt preocupada pel canvi climàtic, però no es relaciona canvi climàtic amb hem de canviar el nostre sistema econòmic, no? O sigui, això ha estat volgut i això és
és un problema, ja que quan parlem de fer front al canvi climàtic estem parlant de reorganitzar la nostra economia, la nostra societat, la nostra cultura, absolutament tot. És un canvi ultrarevolucionari de les nostres societats. I això, diguem, la població general no s'entén, no fa aquest link, i això pot ser un element. Un altre és una mica també en la línia que anava la Marta, que no hi ha una proposta política que doni resposta. O sigui, no hi ha propostes. O sigui, ens falta proposta, ens falta horitzó. I aquí... I propostes creïbles, no només brindis al sol, perquè podem dir, sí, no volem això, volem un canvi de model, vale, però aquest canvi de model, quina cara té? Com ho aconseguim? És realista? O sigui, la gent no es burra, vull dir, la gent és conscient, la gent té por de la crisi climàtica, la gent té desafecció política, la gent pensa que crec que hi ha un 40% que pensa que no hi ha res a fer, és a dir, la gent ho veu, l'únic que costa molt de mirar cap a aquests efectes de la crisi climàtica perquè no tenim una via de sortida, perquè no l'hem construït evidentment, ni per les institucions, de la gent que ha estat a les institucions els últims 30 anys. Malgrat que tots surten dient que estan molt preocupats per la crisi climàtica. I des dels moviments socials penso que aquí també tenim una tasca pendent. O sigui, que ens hem quedat potser massa en el no i en la resistència i ens ha faltat construir aquest projecte que no només parli de posar límits al creixement tal, sinó també parla i sobretot de millorar la vida de la gent, no? Perquè la transició ecològica va d'això també, va de garantir vides bones dins dels límits planetaris, és a dir, que tinguem un sostre, que tinguem accés a l'aigua, que tinguem accés a l'alimentació, etc. Per tant, falten propostes, falten imaginaris de futur, de cap on volem anar, i falta polititzar la qüestió ecologista. Anirem desgranant alguns d'aquests temes, Bernat. Sí, clar, nosaltres veiem que hem fet molta feina no als macroprojectes i ha funcionat i al final ja ho hem intentat revertir més anant cap al sí, però clar, hem sigut molt no als jocs, no al hard rock, no sé què. I potser hauríem de començar a pensar en ser els de sí als macroprojectes, si els macroprojectes que el país necessita, si una xarxa de trens per tot el país, si una xarxa d'hospitals, si una xarxa de anem a planificar com hem de fer les renovables, com hem de fer la transició energètica, com més amb la idea que anar a girar cap al sí. Jo crec que aquí, per una banda, l'Assemblea Catalana per la Transició Ecosocial pot tenir un paper molt interessant a l'hora de fer propostes, que els imaginaris i horitzons que obre Revoltes de la Terra, amb un moviment així més cultural de fons, propositiu, alegre, però contundent, que evita la lluita, també jugarà un paper molt important. I després jo veig, com a moviment ecologista o com a moviment anticapitalista, estem en un moment molt xulo, perquè la nostra tasca serà fer asseure la mateixa taula al moviment ecologista i al moviment laboral. Per exemple, al Camp de Tarragona amb la petroquímica, aquí tenim un conflicte. Per una banda tenim els del Celnet, la plataforma Celnet, que ens diuen no volem petroquímica perquè ens contamina. D'altra banda tenim els treballadors sindicats laborals que ens diuen la petroquímica és on tenim major qualitat de feina. Aleshores aquí hi ha un xoc i la nostra feina serà assentar-los a una mateixa taula i pensar, potser el que hem de fer és disputar allò que produïm. Què té sentit produir? Indústria al país en necessitarà, agricultura en necessitarà, vull dir, necessitem produir per poder viure. Aleshores, el que hem de fer és planificar la producció de manera democràtica per tal de maximitzar els beneficis socials i ambientals. Com ho fa el capitalisme, no és així. Nosaltres ho hem de fer així. I una mica la idea de vindran anys difícils, vindran anys de crisi i ve un canvi climàtic. Necessitarem generar infraestructures. I d'aquestes infraestructures, és a dir, podem generar feina, centralitat amb els llocs de feina. Vull dir, la gent també vota molt, la gent vota el PSC, vota aquesta gent perquè prometen feina, encara que sigui feina de merda. Nosaltres hem de fer que hi haurà feina, hem de fer infraestructures per combatre el canvi climàtic, doncs això generarà feina. L'únic que sota un control popular i democràtic. Prou de donar diners transferint des del poble cap a l'oligarquia via Next Generation i cap control, sinó sí, inversions públiques fortes, però per produir allò que necessitem i amb control democràtic. Estiro de tu, Bernat, però us ho demanaré a tots, perquè abans ho plantejaves amb alguna de les teves introduccions, ho deies, Creieu que l'extrema dreta està intentant apropiar-se d'aquest discurs ecologista, en el sentit que plantejava el Bernat, no? Que hem vist com han intentat aprofitar-se d'algunes de les derivades de la crisi ecosocial, ho hem vist amb el conflicte amb el turisme, protestes dels pescadors i pagesos que va haver-hi particularment durant els mesos més durs de la sequera, o la mateixa Dana al País Valencià, no? L'ecologisme i les esquerres han sabut confrontar aquest intent d'apropiació o instrumentalització que fa l'extrema dreta d'aquest discurs? Jo diria que hi ha moments que sí, hi ha moments que no. Veiem que l'extrema dreta
hi ha dos tipus. L'extrema dreta s'aproxima a la qüestió ecològica de dues maneres. La via trumpista, negacionista, no hi ha canvi climàtic, Mas Madera, aquest és fàcil de combatre perquè és un sense sentit, vull dir, tot demostra el contrari. Això és fàcil de combatre. El que és difícil de combatre és la lògica que cap on va Le Pen, o com en certs moments va Abascal o Sílvia Orriols de la manera espanyola més cutre. En quin sentit? Amb el sentit de Le Pen et diu hem de produir a prop d'on consumim. Et fa un no a la contaminació. Per ella no la contaminació vol dir no a les fàbriques contaminants, relocalitzem l'agricultura i la fem ecològica, però com no volem contaminació, tampoc volem partícules estranyes com són els immigrants. Fa una associació a contaminació i immigració, i això és perillosíssim. Aleshores, aquí, la Sílvia Orriols feia un tuit l'altre dia amb un eixam d'abelles asiàtiques, no sé què, de Ripoll, i deia que els estava traient, i deia, treurem totes les espècies invasores. Hi ha aquesta d'això. Llavors juguen amb la idea d'essència, de la natura, la nació, amb aquesta essència que és molt perillosa. Aleshores, d'altra banda, veurem que l'extrema dreta a Europa està entrant molt des del món rural. Molt perquè són en contra de l'Agenda 2030. També ho som nosaltres, en contra de l'Agenda 2030. Antiglobalització no ens guanya ningú. Als anys 2000, el moviment antiglobi som nosaltres, no som pas ells. Però entraran molt pel món rural amb la idea que el neoliberalisme entre per la ciutat, entre per Barcelona, entre no sé què. I hem de ser capaços de donar una resposta d'esquerres des del món rural. El món rural ha de generar una alternativa amb coordenades clarament anticapitalistes per oferir una alternativa a la societat. Si no la donem nosaltres, l'alternativa és l'extrema dreta. Jo crec que entre molts altres motius, perquè, com deia la Marta, les coses són multifactorials, al Pirineu l'extrema dreta ha entrat poc perquè hi ha hagut un Pirineu viu, hi ha hagut un stop joc, s'ha estat donant una alternativa de futur i propositiva cap a la societat de cap on volem anar amb coordenades anticapitalistes. I això ho hem de generar com a dic de contenció a l'extrema dreta. Marta? Sí, o sigui, jo estic molt d'acord amb el que comenta el Bernat, però crec que a Catalunya en concret tenim una particularitat, perquè sí que és veritat que la majoria d'extrema dreta, sobretot a l'estat espanyol, com entra molt per món rural, però aquí no tenim una pagesia tan abocada a la dreta, sinó que sempre s'ha mantingut amb un peu una mica tocant a l'esquerra. I això crec que ens està permetent fer una aliança que jo crec que és estratègica pel moviment ecologista. És una aliança complexa, perquè moltes vegades s'ha situat pagesia i ecologistes com dos actors que confronten entre ells o que no tenen els mateixos interessos. Nosaltres creiem que sí que tenen els mateixos interessos realment, i és una aliança que ja a poc s'està començant a gestar, tot i que és complexa. Per exemple, una de les virtuts que va tenir aquesta acció d'aquest cap de setmana al Camp de Tarragona era que justament aliava perfectament les demandes d'Unió de Pagesos i Revolta Pagesa, en aquest cas al Baix Camp i a la resta del Camp de Tarragona, amb els interessos del moviment ecologista, perquè hi havia un tema d'una disputa de recursos com és l'aigua i com és la terra. Llavors jo crec que és importantíssim que com a moviment ecologista seguim caminant en aquesta direcció, perquè és el que farà de dic de contenció també de l'extrema dreta i és el que permetrà també generar una proposta. Necessitem sector primari, és imprescindible. Cal que els tinguem de la nostra part, cal que estiguem junts a la mateixa taula construint una proposta, i per tant també com aquesta feina d'arrossegar potser sectors que s'han vist com més reformistes en alguns casos, no? Com sindicats agraris molt històrics, que ja a poc en alguns territoris ja estan fent unes passes una miqueta més cap a un canvi de model més contundent i no cap a canvis de lleis concrets, perquè és evident que un sector no pot funcionar a base d'ajudes i subvencions. Això vol dir que no funciona, per tant cal un canvi molt més profund, i crec que aquí tenim una oportunitat molt gran per construir tota aquesta proposta. De fet, aquestes aliances que ara tu destacaves, la necessitat d'aquestes aliances, també ho deia abans la Eva, no? Des de l'ecologisme amb sectors tipus la pagesia, que ara ho dèieu, moviments contraris a la massificació turística o en defensa de la terra, creieu, Eva, que des de l'ecologisme s'estan explorant prou aquestes aliances? Jo crec que l'ecologisme fa uns quants anys està molt preocupat per això, i el naixement tant d'acte de l'Assemblea per la Transició Ecosocial i de revoltes o de plataformes com Per un Pirineu Viu és una mostra de que entenem que el camí ara va per aquí. Per tant, sí, jo penso que estem avançant, però a mi, ja també enganxant amb el tema d'extrema dreta, a mi em preocupa molt, potser és el que més em preocupa, és com ens anticipem en aquests moments de disrupció i de crisi que sabem que viurem, perquè la nostra normalitat seran les catàstrofes, se'ns agradi o no, i com
I com ens podem avançar en que l'extrema dreta no s'aprofiti d'aquests moments, val? I sobretot en tot el que té a veure, per exemple, en la reconversió del sistema productiu, és a dir, estem parlant de la qüestió agrària, però, per exemple, la indústria de l'automòbil també és molt important a casa nostra, i és una indústria que haurà de decréixer, haurà de disminuir. O la indústria del turisme. La indústria del turisme ocupa el 15% de la població catalana. I és una indústria que dins dels límits planetaris no hi cap, o sigui, no hi ha aigua pel turisme, no hi ha aigua per tants porcs, saps? I, per tant, haurà de créixer aquest sector. Llavors, el conflicte de com generem... aquí hi ha un tema que és que necessitem generar aquesta seguretat laboral, o sigui, hi ha com un interès de seguretat laboral i xoca amb l'agenda ecologista. Per tant, és superimportant anticipar-nos i generar les aliances corresponents. Llavors, nosaltres, des d'ACTA, al setembre, començarem un procés que li diem el pacte, que es diu el Pacte Ecosocial de Catalunya, que serà un procés que ens prendrem amb calma a 2 anys, perquè és una cosa molt bèstia, com a 2 anys vista, on volem construir un projecte per una transició ecosocial a Catalunya en base en base a les diferents especialitzacions productives del país. Començarem per un pacte per la sobirania alimentària, de fet ja hem començat, treballar en pagesia, amb els diferents sectors, per trobar quins són els punts per entendre quins són els punts on ens trobem i generar aquest programa polític, però només també generar agendes i campanyes, agendes d'acció comuna i, si cal, altres propostes. Bernat? Sí, clar, jo em plantejo si des de l'ecologisme hi ha prou amb el món del turisme, de lluites antituristificació, no sé si hi ha prou relació. Jo et diria que nosaltres, a mi em fiquen l'etiqueta d'ecologista, jo no em considero ecologista, jo seria comunista o anticapitalista o el que sigui, perquè el que vull és que la gent pugui viure bé. Que pugui viure bé vol dir, des de tots els vessants, l'agroindústria ens malmet al territori, fa mal a les persones, fa mal als treballadors, és una qüestió colonial imperialista perquè la nostra agroindústria està malmetent al sud global. Nosaltres fem una proposta amb clau de coordenades anticapitalistes per millorar la vida de la població i els nostres ecosistemes. Llavors, a mi m'agrada veure no des d'un sector com l'ecologisme o el feminisme o el món de l'habitatge, no, una proposta holística per construir un país per viure-hi dignament, per viure-hi bé i ser feliços. Escolteu, que ens queda poc per acabar, però sí que us voldria preguntar per alguns dels debats i dels reptes pendents que tenim com a societat. A l'inici, no sé si ho heu sentit en net, escoltàvem com el president Salvador Illa reafirmava aquest compromís del govern, aquest compromís del govern català amb l'ampliació de l'aeroport, malgrat que ell deia que evidentment s'havia d'amoldar, com si diguéssim, a les necessitats climàtiques i al medi ambient. Breument, Marta, quina valoració en feu, malgrat que hi hagi aquesta voluntat de, en realitat, respectar el medi ambient? Això és possible? És compatible una cosa amb l'altra? Sí, per mi és un absurd total. O sigui, no pots plantejar... O sigui, suposo que deu plantejant les lògiques de com funciona l'aeroport i tot i així, crec que no ho podríem com arribar ni a comprar, però si ja estem dient, acaba de dir l'Eva, que no hi ha aigua pel turisme, que està produint uns problemes de pressió a les ciutats bestial i de pressió als territoris bestial, no et pots permetre ampliar-lo més? És que per mi és un contrasentit, o sigui, per mi no hi ha ni debat amb aquest tema. L'altre tema és el tema de que els governs puguin comprometre's més o menys amb aquest canvi ecològic. Jo tampoc crec que tingui com cap sentit, perquè al final només plantegen propostes en les coordenades del propi capitalisme europeu, que l'únic que fan és com canviar una peça per l'altra, però seguir exactament en la mateixa direcció. Vull dir, el que estem fent és posposar el problema d'aquí uns anys, doncs no col·lapsem demà mateix, però potser ho fem d'aquí 20 o 25 anys. Per mi això no té cap sentit. Ja et dic, o sigui, no crec que es tracti de canviar lleis o no crec que es tracti de fer com canvis concrets dins dels paràmetres que tenim. No crec que haguem d'entrar a negociar amb aquests paràmetres. Hem de canviar els paràmetres. O sigui, per mi hi ha d'haver un canvi total de dalt a baix, gir de 180 graus. Per tant, no... Vull dir, tampoc li parem com moltíssima atenció a aquestes propostes perquè normalment acaben sent pedaços que no... I estàs d'acord, Eva? Bueno, plenament. O sigui, per mi és una irresponsabilitat... O sigui, quasi que s'hauria de jutjar en un futur això perquè ens porta al suïcidi climàtic. És a dir, l'aeroport avui ja és un responsable del 8% de les emissions de Catalunya. Ens està fotent fora de casa, genera més turisme, genera molt de turisme i la gent ja està, vull dir, a la zona està dient prou, que necessita un límit, etc. No ens estan fotent... Bueno, en fi, que hi ha moltes raons per
per rebutjar aquest projecte. Jo, sincerament, penso que va tan en contra del sentit comú. Va tan en contra del sentit comú un projecte com aquest que jo crec que no... O sigui, crec fermament que no es farà. Igual que pensava, com van plantejar lo del als Jocs Olímpics d'hivern, sí, que era fet... és un sentit... O sigui, ens diuen radicals i nosaltres no som... O sigui, no és radicalitat, és sentit comú. És a dir, els que ens estan tirant contra el precipici i estan agredint a les possibilitats de viure i de tenir un futur de totes nosaltres són ells. Saps? Nosaltres som la penya que estem plantejant simplement això, el que deia el Bernat. O sigui, volem intentar poder tenir una ciutat, un país on poder viure, que nosaltres puguem viure, que els nostres fills puguin viure, i punto. És que, de fet, ara que ho deies, un altre dels anuncis d'aquest actual executiu ha estat que Salvador Illa ha explicat que s'obre la possibilitat de recuperar els Jocs Olímpics d'hivern al Pirineu. Sí, jo, gràcies a la proposta olímpica que va fer Esquerra i Junts i la lluita que vam fer en contra, ha canviat el sentit comú del Pirineu. La gent ja no accepta aquest xantatge, ja no creu en el desenvolupisme aquest i volem un futur millor, un futur per viure, i això passa per un canvi de la manera d'ordenar, i la gent del Pirineu diu no a uns Jocs Olímpics perquè volen un Pirineu viu, i aleshores això ha quallat i no hi ha marxa enrere, i jo crec que molt difícilment podran fer-ho, ni revoltes de la terra. Vull dir, un Pirineu organitzat, un país organitzat. Si aquesta gent ens volen fer uns Jocs Olímpics, els hi muntarem un Cristo i fliparan. Vull dir, és que no ho faran. Doncs mira, ens quedem amb aquesta idea de que els hi muntarem un Cristo que fliparan. Ho hem de deixar aquí perquè han quedat molts temes pendents, però no ens queda temps i segur que trobarem l'ocasió per seguir-ne parlant. Eva, Bernat, Marta, ha estat un plaer. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Gràcies a vosaltres. I jo també m'acomiado, gràcies, com sempre, a l'Aleix Alari, que és el control de so, a l'Escola de Transicions, per ajudar-nos a parlar d'aquests temes, al Barcelona Media Hub del Poblenou, per acollir-nos un dia més, i moltíssimes gràcies a tots i a totes les que ens esteu escoltant. No marxeu gaire lluny, que ens retrobem ben aviat.